Avui som a Can Llosses per anunciar que posem en marxa dues noves llicències de taxi, amb el que fem un total de 13 les llicències de taxi que tenim ara mateix en el municipi. 7 d'elles s'encarreguen de fer el TAT, el transport a demanda, a urbanitzacions com Can Llosses, Can Mercè, Can Pere de la Plana i Masalba. Què fem amb aquesta incorporació? És ampliar el servei de TAT, de transport a demanda, per tal d'apropar la ciutadania que així ho necessiti a serveis bàsics que en aquest cas es troben en el nucli de Ribes. Les dues noves llicències són d'un transport adaptat per facilitar també tot el transport a persones que tenen dificultats de mobilitat i que continuem treballant també per l'ampliació de noves urbanitzacions o noves zones en el municipi que puguin tenir també aquest servei, com ara el Paló o com ara la Cervereta al nucli de les Roquetes. El servei té un cost d'€1 i que totes aquelles persones que siguin menors d'edat i que necessitin fer ús del servei han de tenir també una autorització signada per una persona que sigui major d'edat. Tota aquesta feina de l'ampliació del servei de transport a demanda també ha estat fruit d'un treball intens i amb bons resultats que hem mantingut amb el grup de Fem Poble. Aquesta feina conjunta també per portar a terme accions i projectes que ens unien a les dues formacions i també hem d'agrair aquesta feina feta també juntament amb Fem Poble.